Ei, molt bones a tots, aquí Jordi, benvinguts a un altre vídeo de Hearthstone. Avui us porto un vídeo que jugarem a Ranked, jugarem amb Patron Worgen Warrior, un mazo que m'està agradant molt. I és una ocasió especial perquè, com podeu comprovar aquí, porto 499 victòries a Ranked. Això què vol dir? Que si guanyo aconseguirem el Warrior daurat i bé, aquestes coses sempre fan il·lusió i he volgut gravar-lo. A veure si tenim una mica sort i la guanyem a la primera. Bé, sembla que ens toca jugar contra Mirror, contra un altre Warrior. No volem res d'aquí. La veritat és que crec que és molt mal pairing, és molt mal emparellament. 3x4, 12, sí, estic molt jugant. Però bé, ja sabem que això passa. No hi havia manera de sortir aquí. Ja ho tornarem a provar. No fotis un altre cop contra Warrior. Això és molta mala sort. Molt menys aquest cop tinc una destral. Patron. D'intentar treure el màxim profit del Battle Rage i robar 2-3 cartes mínim. A veure si tenim més sort que la partida anterior. Let the pain speak to me. Bueno. Strike. Per ara no sabem si jugar Patron Warrior o Control Warrior o TK Warrior. Que també podria ser. Vale. Sisplau, que no em tregui Patron. Sisplau. Si em treu un Patron, Inner Rage, i ataca, o sigui, em fa 4 Patrons i ha perdut. Bueno. Oh. Interessant. Molt interessant. Molt interessant. Si jugo això i un Whirlwind, només en tindré 2. No molt difícil de solucionar. També podria jugar al Taurisan, tot i que moriria a l'instant. Sí, farem Taurisan. Reduir el cost, sobretot de les cartes de roba, estarà bé. Curiós. Realment volia robar, Collons. Sí que volia robar, sí. Ja ha robat 3 cartes més que jo. Si robés un Whirlwind seria perfecte. Podríem jugar a Patron, Whirlwind i robar 2 cops. I robaríem un munt. O sigui, amb doble Whirlwind hi hauria 3 criatures.
Aquesta no la volem jugar amb el Patron perquè la volem guardar per... La volem guardar pel nostre combo de matar en un torn, per poder arribar a fer 30 punts de mal des de la mà. Això. Anava a dir, això és molt bo per mi. No tant. Ara sí que és molt bo. Ara sí que és molt bo. Deixa'm-ho comptar. 4, 5... Sí. I a més puc robar les cartes que vulgui. Doble Whirlwind. El primer. El segon. Podria tirar-ne un altre, però no crec que faci falta. Llavors, això s'ho faig. Just la carta que necessitava, vaya top deck. Llavors, podem robar 3 cartes o podem tirar un Whirlwind i robar-ne 1, 2, 3, 4, 5 cartes. És que robar 5 cartes... I no en robaré més perquè no... Merda, no ho he comptat bé. Només he robat 4 cartes. No ha valgut la pena, Un l'he matat, no? Sí. Ui. No m'agrada això. No m'agrada això. 3, 6, 7, 8... Tinc 8 cartes. Si robo, robaré masses. Té pinta que aquest tio em vol matar. Llavors, el que faré serà... matar-li aquest. Una altra peça del combo. Vale. 3, 6, 7, 8... Jugaré aquesta. No tant per generar més patrons, sinó per estalviar-me 4 vides. Em curaré. Estic molt espantat. Em preocupa que també pugui tenir el combo. Com jo, llavors no seria bo. 1, 2, 3... Puc robar 3 cartes. 3, 6, 7, 8, 9 i robaré una 10. Sí que puc, sí. Vinga. Ara si he comptat bé, 3, 6, 7, 8, 9 i robaré una 10, sí. Això no ho hem fet bé. No s'estan gegant nous. Quin desastre. Vale, una de cara. Hòstia. Anem a comptar. Mato, se'n moriran 3. Tindré 6. No. 6, 10... Podria fer 11, 12, 13, 14... 15, 16... No. 5, 7... Això pagaria de 7, 8, 9... 9 i 6 són 15... No m'arriba. No m'arriba. Fulla.
Això. M'agradaria poder ensenyar-vos el combo de Worgen. Bueno, aunque ya us el podeu imaginar. Worgen, li dones pressa, li fas un punt de mal i li dones 2 d'atac. Oh! No us ho he d'explicar. I li pots donar més 3/3 i també li pots donar 2 més d'atac. I això, aquí tenim un 13 que pega 2 cops. Bueno, ja ni me'n recordava. Això hauria de sortir. Què passa? Però si he guanyat! Per què no me la conta? Què passa? És una broma. A vegades potser és un bug. No pot ser. Surto del joc. Torno a entrar. No pot ser. Tinc proves. Estava a 499. Blizzard m'està tancant. Ara! Golden Garrosh Hellscreen. Però no m'ha aparegut que sempre surt. A veure'l. Aquí està. Golden Garrosh. Bueno, tu, això ha sigut tot, companys. Merci per mirar el vídeo. Espero que us hagi agradat o us hagi semblat interessant i ens veiem a la propera. Apa, adeu.